Jo crec que si parles amb els delanters de fa anys, te diran que no era gens fàcil pel tipus de defenses que tenies. Abans els defenses eren més més bèsties, no? O sigui, el futbol físicament era... Ara és molt física, però sí que em dóna la sensació de que abans els defenses eren com, bueno, gent amb molta més experiència, gent amb molta més malícia, no? Ara aquesta malícia no la veig tant. Veig defenses on destaquen més per la qualitat que no tant per ser el típic defensa, saps? De pegar i tot això. No es veu tant ara. Els defenses es veuen més fins. Saben defensar bé i són contundents, però, m'entens? I pel davanter, jo crec que el futbol ha anat evolucionant molt, el nivell ha anat i evoluciona molt cada any. Jo crec que les dues... O sigui, sempre, no és una posició fàcil ser la de davanter, ni la d'abans ni la d'ara, perquè l'exigència que és el fer gol no és fàcil, sinó tothom jugaria de davanter. Quan vaig començar a jugar a futbol, al Bellpuig, escola de futbol del Bellpuig, és el que tu dius una mica, quan comences a córrer darrere la pilota, una mica jugues a les posicions que o pels partits que veus o pel teu propi instint que te porta pues, a ser més ofensiu o a ser més defensiu. Jo pues, me trobava amb la pilota un dia que estigués a prop de la porteria i vaig començar a jugar de, pues, bueno, en futbol 7 pues, en posicions ofensives. Sí que és veritat que vaig tindre com una petita admiració als porters i vaig voler provar a ser porter, petita, era molt petita, no estava ni al Barça. Però perquè entenguis una mica que al final doncs, bueno, te sents atret per diferents posicions on ja dius, vale, ni porter ni defensa. M'agrada fer gols i al Barça ja vaig arribar com a davanter. Jo al Barça vaig entrar amb 9 anys, que era la categoria Benjamí. Era la primera vegada que o sigui, era quan es va formar el Benjamí al club, per lo que pues ja des del control, des del passe, des de una mica pues, des de la interpretació del joc, del veure quan un jugador fa un moviment, quin moviment has de fer tu, una mica la interpretació, la connexió amb els teus companys. El Risto va arribar, ara mateix no sé l'any exacte, però sí que va ser una manera de treballar més específica pels delanters de totes les categories del futbol base, que vam tenir la sort de poder compartir amb ell. No era algo típic, o sigui, no era algo que els equips fessin, perquè treballes més conjuntament, després ja fas a nivell d'equip ja fas exercicis de remat a porteria, exercicis més de conservacions, però tot més grupal. A nivell específic va ser aquest moment que va arribar el Risto. Jo vaig viure-ho a l'Ajax. L'Ajax és un equip que treballa molt a nivell específic. Dintre del seu staff doncs, hi ha nens jugadors que ha sigut història de l'Ajax o jugadors importants al futbol i, per exemple, el meu any hi havia l'entrenador de Frank de Boer, hi havia Jaap Stam, que era, doncs, bueno, entre ells feien una mica, era un dia, 2 dies a la setmana eren doncs, entrenaments específics, una mica entrenaments separats, després ens uníem al final, però era això. Stam i Frank de Boer eren una mica els referents dels defenses, hi havia Van der Sar, que és el director esportiu, però que algun dia doncs, veníem els porters. Hi havia Bergkamp, que Bergkamp era pels davanters, i llavors, doncs, bueno, Frank de Boer també algun dia doncs, enganxava els del mig del camp i aquesta, o sigui, aquesta forma d'entrenar, a mi la veritat que em va agradar molt i jo és una manera que si fes un equip o tingués la responsabilitat de portar un equip, un club, sí que seria algo que plantejaria i que voldria treballar d'aquesta manera. El futbol base... Tu ja aprens com quina és la mentalitat i la filosofia del club. Arribes al primer equip ja una mica parlant el mateix llenguatge. Lògicament hi ha l'experiència dels jugadors, hi ha
pues la responsabilitat i el que representes, però sí que és veritat que el llenguatge futbolístic és el que tu has après durant tots els anys de futbol base. L'Eto'o és el millor delanter o dels millors delanters que ha tingut el Barça, que jo he tingut la sort de poder compartir vestuari amb ell. La interpretació que tenia dels espais, del moment, de l'associació amb els jugadors, és un clar exemple d'un delanter centre i d'un delanter del Barça, un dels millors delanters de la història del club. Titi, jo sempre he dit que el que és l'etapa de jugador a jugador és una de les persones més importants i més influents que he tingut des que vaig començar a jugar. Ell va arribar al club el meu primer any, per lo que, clar, per mi era, igual que tots els altres jugadors, però especialment l'Henry, un referent del futbol mundial, de l'Arsenal, a nivell de clubs, un domini europeu brutal, i clar, venir al Barça, amb el que ja la seva presència física imposa, per mi va ser, doncs, al principi era com una gran admiració la que he tingut sempre per ell, i sí que o sigui, recordo moltes coses i moltes coses que em van cridar molt l'atenció, no? Com ell, que ja era una estrella mundial molt reconeguda, amb títols, venint d'un Arsenal, per exemple, doncs, clar, li sorprenia que l'entorn del Barça, no? A nivell de públic, a nivell de premsa, que cada dia estava present a l'entrenament. Per ell, allà a Anglaterra no era algo normal. I, clar, jo veia com ell, doncs, clar, ho vivia. Després el Titi venia de ser referent d'un club com l'Arsenal jugant de delanter, i va vindre el club al Barça, i clar, al Barça ja tots els jugadors eren molt, molt bons, i ell, doncs, era un d'aquests molt bons, no era l'únic, saps? Llavors, doncs, va tenir aquest primer procés, o aquest segon procés, després adaptar-se a una posició que no era la seva, que era la d'extrem, i tot i així, doncs, buscant sempre els millors moviments, que és una cosa que ell sempre ha destacat molt a nivell de moviments de profunditat, de moviments de ruptura, i adaptar-se, doncs, a aquest estil del Barça, que era més, doncs, de possessió i més d'espais més reduïts, on ell va trobar el seu moment i va fer un rendiment espectacular. Al Barça sempre hi ha jugadors, o s'intenta que hi hagin jugadors que siguin una mica dels valors que té el club i de la entitat que té el club. Llavors, això ja és una identitat de joc, de possessió de la pilota. Amb Rijkaard jo vaig estar l'últim any on els jugadors i l'equip venia de jugar un gran futbol. Venia d'iniciar una mica aquesta època d'èxit del club. Va arribar el Pep amb conceptes diferents a nivell d'utilització dels laterals, a nivell de les profunditats que te donaven i les arribades de segona línia dels interiors, Keita, jugadors d'aquest perfil, moviments dels extrems que no eren extrems, sinó eren com, doncs, bueno, molts moviments en profunditat, eren com segones puntes, depenent del partit jugant més oberts, però sí, o sigui, els conceptes, lògicament, dels entrenadors, tots els entrenadors t'aporten una mica estratègies diferents, però la base és la mateixa. Hi ha molts jugadors que diuen, no?, que jugar al Barça és fàcil i que jugar amb Messi és fàcil. I jo crec que és el contrari. O sigui, no té res de fàcil. Al final, estàs jugant amb jugadors que l'exigència de joc, de visualització, d'interpretació, de qualitat, ha de ser màxima. M'entens? Perquè ells, quan te fan el passe, és perquè busquen una segona opció que tu els hi has de donar continuïtat, amb la mateixa qualitat, amb la mateixa interpretació, amb la mateixa visualització, ja sigui de Leo, ja sigui de tot, quan tu tens la pilota, i tu has d'interpretar, has de saber el que el Samu li agrada, quins moviments, i allà on vol la pilota.
i la pilota ha de ser precisa, ha de ser perfecta, que és l'exigència, no? De jugar amb aquests grans jugadors i de jugar amb aquests grans clubs. I el bo de jugar una mica amb aquest perfil de jugadors és que no necessàriament tot el partit estàs tu d'extrem i el Leo, en aquest cas, de fals nou, no? O sigui, al final també el que a mi m'agrada molt és el canvi de posicions de jugadors, no? Que al final un defensa no tingui sempre la referència, de, per exemple, d'un mateix delanter que et farà una mica, o sigui, que et farà no els mateixos moviments, però que el pots conèixer, no? O prèviament del partit mirant vídeos, o durant el partit ja saps quins moviments li agraden fer. Llavors, clar, quan te van canviant de posició, ara et ve un jugador, ara aquest jugador se n'ha anat a la banda, el mateix al mig del camp, quan els tres al mig del camp pues van canviant, perquè es coneixen, perquè s'interpreten bé, pues clar, fa que l'equip tingui molta dinàmica, fa que l'equip tingui, pues bueno, que amb jugadors que et poden anar en profunditat, jugadors que et poden demanar la pilota al peu, que et poden combinar entre ells, i això és un genere, pues bueno, els equips contraris, pues lo que tu dius, dubtes a l'hora de saber interpretar i posicionar com defensar un atac així. No és el mateix jugar a extrema esquerra amb un equip com el que jo era, amb els jugadors que tens, amb la interpretació de l'entrenador, de lo que ell vol d'aquell extrem, que jugar d'extrem amb un equip on tens un canuter de turno de delanter i on aquest extrem ha d'anar a línia de fondo per centrar. M'entens? O sigui, és diferent lo que és quan parlem d'extrems, hi ha molt tipus d'extrem, però sí que aquell extrem, aquella posició que jo vaig ocupar, no era una posició d'extrem, no era una posició que em demandava això, no? Anar a la línia de fondo i centrar amb l'esquerra, sinó una posició pues, una mica amb llibertat de moviment, amb participació i sent molt ofensiva. Amb un sistema com és el Barça, segueixen una posició ofensiva, segueixen una posició on participes molt i on jo sempre m'he trobat molt bé, molt a gust. Quan jo jugo davanter centre, m'agrada jugar sol. Si he de compartir posició amb un altre davanter, et condiciona. Diferent és que juguis davanter mitja punta. Aquí ja és diferent, ja són dues posicions diferents. Però davanter amb un 4-4-2 a mi no m'agrada mai tant. 4-4-2 a mi és un sistema que no m'agrada. Ja... El primer és 4-4-2 amb línia. O sigui, no amb rumb al mig del camp, amb línia. Ja és un sistema que no m'agrada perquè el davanter comparteix posició i el pivot defensiu comparteix posició. Llavors, un pivot defensiu considero que les seves qualitats o està acostumat a jugar sol, està acostumat a tenir dos jugadors a davant que treballen pues, bueno, d'una altra manera, no? Defensivament, i ell pues, treballa també pues, bueno, més solitari. Delante sempre el mateix. I si em preguntes a mi quin és el tipus de delanter que a tu t'agrada, saps? A mi, una mica, pues, el delanter que a mi m'agrada és un delanter que tingui bona presència, tipus Eto'o, tipus Luis Suárez, que sàpigui jugar, que sàpigui combinar, que tingui aquesta agilitat de fer les dues coses, de combinar, d'anar a l'espai, d'aguantar la pilota en cas de pressió de l'equip contrari. Considero important una referència d'aquest tipus, però amb tots els respectes, perquè ja t'he dit, molts equips són de gran utilitat, pues, exemples tipus Urzaiz, que l'altre dia veia vídeos d'ell, el mític Urzaiz, de l'Atleti de Bilbao. O sigui, delanters així de referència, tan de referència, sí que, bueno, són específics per ser els clubs, no? Però aquest delanter tipus de tot, tipus Luis Suárez, és un delanter molt complet per molts equips. Jo, personalment, no sóc gaire fan del que és el fals nou. A mi que m'agrada jugar tenint un delanter de referència, si tu ets aquest fals nou, al final no tens a ningú de referència dalt, no? Llavors, per exemple, el Pep ho segueix utilitzant al Manchester City alguns partits, amb el Foden l'ha utilitzat alguns partits com a fals nou. Clar, aquí és depenent de com l'entrenador interpreta aquest fals nou. Si l'entrenador interpreta aquest fals nou amb dos extrems oberts,
és on no m'agrada, no? Si aquest fals 9 està acompanyat de dos delanters que estan entre el central i el lateral, llavors ja no és un fals 9. Saps? Perquè ja és un jugador que, bueno, que s'enganxa més al mig del camp, ja tens a dos delanters de referència. Llavors, clar, és la interpretació del fals 9. El fals 9, quan és com a jugador únic, diguéssim, amb dos extrems, és un sistema que necessita estar molt ben treballat amb els interiors, que tinguin arribada, amb els extrems que donin la profunditat, perquè si no, perd força. El joc d'esquenes en moments del partit és molt important. Aleshores, amb els defenses te diuen que t'agraeixen el que t'està dient, que en pressió de l'equip contrari pots tenir la seguretat de que si no pots sortir jugant pugui tenir una referència que pugui aguantar la pilota, que pugui donar pausa, no, a l'equip, que et doni aquesta opció, és molt important. L'alçada és important? Bueno, relativament. Al final, jo crec que és més la corpulència física, no? La corpulència física, més el tipus de joc, perquè si un ja està acostumat des de petit a aguantar la pilota, doncs, bueno, ja creix una mica amb aquesta qualitat. Hi ha altres jugadors que eviten més el contacte, que no els agrada tant el contacte, m'entens? Llavors, doncs, bueno, no depèn tant de l'alçada, perquè igual també hi ha jugadors alts que no t'aguanten bé la pilota. Per exemple, el Giuseppe Rossi del Villarreal, igual és més baix que jo, però era una bèstia aguantant la pilota d'esquenes. O sigui, tenia la gran qualitat de saber protegir-se al moment oportú amb defensa i poder orientar bé la pilota.